A començament del segle XX, el futbol es va popularitzar enormement a la ciutat de Barcelona. Més enllà del Barça i l'Espanyol, hi havia altres agrupacions esportives vinculades als diferents barris. El Club Esportiu Europa, fundat el 1909 i vinculat al barri de Gràcia, n'és un exemple. L'Europa va jugar en el camp del carrer Marina entre el 1912 i el 1920, on es va captar aquesta imatge. El terreny de joc s'estenia entre els actuals carrers de Marina, Lepant, Provença i Rosselló, ara travessat per l'Avinguda Gaudí. Aquesta fotografia de Frederic Joandó Alegret, del 1919, il·lustra el període de més popularitat del club tant a nivell social com esportiu. En la dècada dels anys 20, l'Europa era el segon club de futbol amb més abonats de Catalunya després del Barça, amb uns 6.000 socis. La temporada 1922-23 va ser finalista de la Copa del Rei i va guanyar el Campionat de Catalunya.